Aurora Picornell va néixer a Mallorca el 1912. Aurora, vamos al cole. Anava a l'escola, però va deixar-la aviat per treballar com sastre. Va començar a escriure per denunciar els abusos que patien els treballadors. El 14 d'abril de 1931 es va proclamar la República. Aurora es va afiliar al Partit Comunista i va organitzar el Socorro Rojo Internacional. Comenzó a donar mítines. Compañeros, tenemos que unirnos para luchar contra ellos, la iglesia y los explotadores. Queremos pan, queremos trabajo, queremos pan, queremos trabajo, queremos pan, queremos trabajo. Igualdad, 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 igualdad. El 18 de juliol de 1936 es produeix un cop d'estat i l'inici de la Guerra Civil. Al setembre es produeix la detenció de l'Aurora. És conduïda a la presó de Can Sales, a Palma. Al Nadal serà conduïda a Porreres on serà afusellada. Carguen, apunten, fuego.